Des de l'estació enològica de Reus, fax d'oli, amb Eudald Salvat. Hola, avui el que farem és una demostració d'algunes de les preguntes que potser teniu relacionades amb el món de l'oli d'oliva. Em dic Eudald Salvat, soc enginyer agrícola i des de l'any 1995 formo part del panell de tast d'olis d'oliva de Catalunya que depèn del Departament d'Agricultura. Ens trobem en aquest edifici modernista que es diu l'Estació Enològica, on té la seu el Departament d'Agricultura, el panell de tast d'olis i també el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Siurana. Què en sabem dels diferents tipus d'oli? Com els triem? Bé, el primer que hem de saber és que hi ha diferents categories comercials i també olis que provenen de diferents espècies vegetals. Podem trobar olis que provenen de colza, de palma, de girassol, i per tant aquests són uns tipus d'olis vegetals que no són els tradicionals de la cultura i de la dieta mediterrània. Nosaltres habitualment cuinem i fem servir l'oli que prové de l'oliva, que és aquesta fruita que prové de l'olivera, un arbre típicament mediterrani. Si ens centrem en els olis d'oliva, també hi ha diferents categories comercials. La categoria superior, la que és més reconeguda internacionalment, s'anomena oli d'oliva verge extra. És el més saludable, però pot ser que hi hagi algun tipus de defecte o de petit problema i van baixant aquestes categories. També existeix l'oli d'oliva verge, sense ser extra, que també té moltes virtuts. Però si per diferents motius aquest oli té problemes o s'ha fet vell o té diversos problemes o característiques negatives, aquest oli ja no es pot comercialitzar directament, sinó que s'ha de fer un procés que s'anomena la refinació. Per tant, els olis refinats eren uns olis amb problemes que van a la botiga, al supermercat, amb el nom d'oli d'oliva, que si llegim bé l'etiqueta petita posa que és un oli refinat amb una miqueta d'oli verge. Per tant, si mirem l'ampli ventall de tipus d'olis que hi ha, trobem els de la màxima categoria, que són els olis d'oliva verge extra, els olis verges i els olis d'oliva, i després altres tipus d'olis vegetals. Així, podríem dir que hi ha com a dues lligues, els productes naturals i els que venen de refinació. Tots els que han passat per un procés de refinació, que seria l'oli d'oliva i els altres tipus d'olis vegetals, provenen d'un procés extractiu per altes temperatures i amb dissolvents, que és un procés químic. En canvi, els que s'anomenen verge és directament el suc natural de l'oliva. Molt bé. I de les varietats, com es diferencien, com les notem en els olis? Hem de dir que la Denominació d'Origen Protegida Siurana treballa bàsicament amb la varietat arbequina. Sí que és veritat que hi ha alguns petits percentatges de varietats més locals, però la DO Siurana treballa amb olives arbequines. Tenen unes característiques pròpies, un fruitat propi, una mida més petitona, i en altres territoris també s'aplanten altres tipus de varietats. Per exemple, al sud de Catalunya tenim la morruda, la farga, la sevillenc o l'empeltre, i a Andalusia tenen sobretot les varietats picual, picudo i hojiblanca. Però nosaltres aquí a la DO Siurana, la nostra estrella és l'arbequina. Eudald, i l'oli filtrat o sense filtrar? Bueno, això és una pregunta que es fa molt al principi de l'any, al principi de la campanya, i de fet això va a gust del consumidor. Però és molt important saber que l'oli sense filtrar, l'oli del raig, és aquell que és tal com raja el del molí i que per tant porta, dintre de la seva àmplia composició de productes naturals, de compostos naturals que té l'oli, porta petites restes de la pell, de la polpa o del pinyol. Això també aporta gustos i sensacions, però hem de saber que l'oli del raig té una caducitat limitada a 2, 3, 4 mesos perquè aquestes restes que hi pot haver de la pell o de la polpa provoquen un pòsit, un solatge, un precipitat que pot donar lloc a algun tipus de problema. Per tant, és molt bo, si us agrada, gastar, consumir l'oli del raig al principi de campanya, però per la resta de l'any ha de ser filtrat. Molt bé. I les olives, no? La fruita d'on prové l'oli, què han de ser? Collides de l'arbre
Bastonejades o plegades de terra? Bé, això ja depèn una miqueta de la cultura, com cuiden els seus arbres i la seva fruita, la seva collita. La DO Siurana exclusivament accepta olives collides de l'arbre, amb carinyo, amb compte, amb cura, collides de manera manual o una miqueta més mecanitzada, però sí que es demana i es controla que l'oliva sempre sigui de l'arbre i que sigui el més fresca possible, que ràpidament es porti al molí i es molturi, si pot ser la mateixa nit del dia que s'ha collit. Això és molt important per controlar i per oferir aquesta màxima qualitat en els olis de la DO Siurana. Però és veritat que en altres llocs no ho fan així. En altres llocs, per exemple a Andalusia, existeix la tècnica que s'anomena del bareo, que es tracta de bastonejar els arbres per fer caure les olives. És normal que si ataquem d'alguna manera l'arbre i l'oliva, doncs li provoquem ferides a la pell, a la polpa, al propi fruit, i això provoca una entrada de microorganismes, de fongs, i clar, evidentment el resultat és diferent. I també en altres territoris el que fan és deixar caure les olives a terra per una ventada o perquè ja són excessivament madures i cauen a terra i dies després passen, les punxen i les recullen. Evidentment, no pot ser mai el mateix tipus d'oli, aquell que s'ha fet amb molt de carinyo, com es fa aquí a la DO Siurana, que altres tipus de collites. Molt bé. I l'oli, nou o vell? L'oli és un producte que de manera natural va evolucionant, va canviant. Al principi de la campanya, és a dir, quan l'oli és nou, recent, espremut, recent produït, té unes característiques sensorials relacionades amb el verd, amb l'amarg, amb el picant. I això és degut a uns compostos naturals que s'anomenen polifenols. Aquests compostos naturals, cada dia més metges, dietistes, la pròpia Universitat Rovira i Virgili, treu estudis que demostren que aquests compostos, aquests polifenols, aquests antioxidants naturals, asseguren una llarga vida a l'oli, però no només a l'oli com a aliment saludable, sinó també a les persones que el consumeixen. Aquests antioxidants naturals es troben sobretot al principi de la campanya, per tant en l'oli nou, en l'oli del raig o en l'oli filtrat, però nou. Això vol dir que a mesura que van passant els mesos, l'oli va canviant, va evolucionant i d'alguna manera es van perdent aquests compostos tan aromàtics com gustatius i van apareixent altres sensacions més madures, més relacionades o que ens recorden més a l'ametlla o als fruits secs madurs, el tomàquet madur, i per tant, d'alguna manera, dintre del que és la campanya, que dura un any, doncs podem tenir l'oli nou al principi de campanya o l'oli una miqueta més de finals de campanya. Sempre hem de tenir en compte i hem de mirar l'etiquetatge, el consum preferent, la data de consum preferent. Habitualment trobem aquesta data que està al voltant d'un any i mig o inclús 2. Per tant, doncs, tal com és de bo al principi, la quantitat d'amarg, de picant, de polifenols que té aquest oli, doncs ens durarà més temps la collita i també serà més saludable. Per tant, hi ha gent que li agrada més l'oli nou o gent que li agrada més l'oli de final de campanya, però sí que és molt important que us fixeu en la data de consum preferent, aquesta evolució natural de l'oli, i que si us agrada l'oli nou, l'oli més verd, l'oli més de principi de campanya, doncs ara, al voltant de la fira, al voltant del mes de novembre i desembre, és el millor moment per poder-lo consumir. El color de l'oli és un distintiu de qualitat o no? No hauria de ser un distintiu de qualitat. Nosaltres ens fixem sobretot en les característiques sensorials de boca i de nas. El color de l'oli pot canviar, de vegades pot canviar molt ràpidament. Al principi de la campanya són uns olis més verds, són uns olis que porten més clorofiles i, per tant, aquesta evolució natural fa que el color de l'oli pugui canviar. Ara bé, l'aspecte sí que és important, per això parlava abans del filtrat. Un filtrat correcte fa que desapareguin aquests pòsits o aquests solatges que d'alguna manera no són tan agradables. Però, per exemple, aquí tinc dues mostres, una mostra d'aquesta collita, aquest oli té segurament dies de vida, o bé
un oli d'aquesta campanya que està finalitzant. Fixeu-vos doncs que els colors sí que són diferents pel que fa a l'oli de principis de campanya o l'oli de finals de campanya. I si fem el tast? Molt bé, doncs ara farem el que fan els tastadors professionals, que és fer servir la copa oficial de tast. La copa oficial de tast que està per la seva part superior tapada amb un vidre de rellotge perquè es concentrin els aromes. I la nostra normativa ens diu que hi hem de posar uns 15 mil·lilitres. Ara, com que això és un tast entre amics, doncs no ho farem, no ho mesurarem, però sí que ens servirà perquè pugueu veure com es fa un tast. Hem de fer servir aquesta copa, la copa oficial que fan servir tots els tastadors d'olis d'oliva del món, i del que es tracta una miqueta és afavorir la sortida dels aromes fent aquesta volta i també donant-li una miqueta d'escalfor. Aquesta escalfor el que afavoreix és la sortida dels aromes. Si això ho féssim amb un tast professional, doncs tenim una mena d'escalfadors que mantenen la temperatura de l'oli perquè és quan millor surten els aromes i les sensacions. Una vegada aquest oli ja l'hem escalfat una miqueta, hem de fer el tast en dues fases, la fase de boca i la fase de nas. Primer comencem pel nas, fent una o dues ensumades, per tant de buscar aquelles sensacions positives o negatives, si fos el cas, que caracteritzen l'oli. Sempre el que hem de buscar és el fruitat, i el fruitat pot ser verd o madur. Verd o madur en funció de l'oliva, en funció de la varietat, en funció de la collita i en funció del moment de l'any en què tastem. Aquest oli, tot i ser de finals de campanya, és un oli espectacular. És un oli que ha aguantat perfectament aquest any de vida que té, i té un fruitat intens, un fruitat molt agradable i un fruitat que ens recorda a la tomaquera, a la tomaca madura, a l'ametlla madura, i per tant és un oli que encara que hagi passat un any està impecable. Això des del punt de vista de nas. I en boca segueix mantenint aquella frescor que segurament que fa un any tenia. Ha estat molt ben guardat aquest oli, això és important, la conservació de l'oli, sense que li afecti la llum directament, sense variacions de temperatura, sense que hi hagi oxigen, aire que el pugui oxidar, i continua tenint aquell punt d'amarg i de picant i combinat amb una dolçor que el fa molt agradable en boca. Per tant, és un oli que ha passat un any de vida, és un oli de la nostra Déu Siurana, té un any de vida i està perfecte. Ara, si us sembla, passarem a tastar l'oli de la collita actual, l'oli que té dies de vida. Farem una miqueta el mateix procediment, no mesuro els 15 mil·lilitres exactes que hi hauria d'haver, però fixeu-vos quin color més bonic que en surt. Això és degut a la presència encara d'aquestes clorofiles. I fem una miqueta el mateix procediment. Intentem escalfar. És normal que en l'època en què estem l'oli estigui una miqueta fred, per això és necessari una miqueta d'escalfor i afavorir aquesta sortida dels aromes secundaris, bàsicament, i del fruitat. Una vegada ja el tenim més calentet, anem a fer el mateix que hem fet abans amb l'oli de la campanya actual, la que acaba de finalitzar, i a veure què tal aquest oli nou. Clar, com és normal, té encara més fruitat verd, ens recorda a més combinacions vegetals, ens recorda herba fresca, ens recorda carxofa, ametlla fresca. Clar, és un oli recent fet, per tant tot això ho conserva perfectament. És un oli que segur que ens durarà perfectament un any, perquè ja des del primer moment té una gran quantitat de virtuts. I en boca és més amarg, més picant que l'anterior,
i per tant vol dir que té aquesta composició química natural plena de polifenols, que són aquests compostos naturals que ens allargaran la vida de l'oli i que també ens allargaran la vida de les nostres cèl·lules. Recordeu, positiu pel cor, positiu pel colesterol, positiu per la circulació, i cada vegada doncs, més metges, més persones relacionades amb la salut el recomanen consumir l'oli d'oliva verge extra. I si és de la denominació d'origen siurana, doncs encara millor. I per acabar, podries definir què li han de trobar amb un oli siurana? Què caracteritza aquests olis? Molt bé. Siurana és un territori que va des del mar fins a la muntanya. Siurana és un territori que té arbres centenaris i arbres joves, arbres més de secà i arbres més de rec. Però sí que el que els uneix és la varietat arbequina. Aquesta varietat, el que ens surt, és un tipus de fruitat molt aromàtic, molt fresc, més aviat dolç, i que conjuga, que d'alguna manera harmonitza molt bé a la marca, el picant i el dolç. Ens recorda amb aquestes herbes fresques, amb aquesta tomaca, amb aquesta ametlla, i per tant totes aquestes combinacions de diferents tipus de virtuts el fan molt agradable tant des del punt de vista del nas com del paladar. I per tant, doncs, això seria una miqueta el resum d'aquesta varietat arbequina que tantes satisfaccions ens dona. I el segell DOP, què és el que certifica? Els segells DOP de les denominacions d'origen és un segell a nivell internacional, a nivell europeu, bàsicament, i el que certifica és aquest origen. És l'origen d'aquestes olives, són pròpies del nostre territori, l'esforç dels pagesos en mantenir aquesta màxima qualitat i l'esforç també dels molins i del propi Consell Regulador per tal de mantenir i oferir només els olis de la màxima qualitat. Perfecte, doncs en sabem molt més sobre l'oli d'oliva verge extra i sobre la DOP siurana. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.